Amics i amigues, el vi negre del mes de novembre, aquesta vegada marxem una mica més lluny. Ens anem a Itàlia, més concretament a Sicília, zona de vins. A Sicília molt coneguts els vins que estan més a la zona de l'Etna, més de muntanya. Aquest és un vi fet a la zona de Palerm, és a dir, mirant costa oest, mirant cap a nosaltres. D'acord? És una zona coneguda pels seus vins, sobretot uns vins dolços que es diuen de Marsala. I aquest vi està fet amb el raïm Nero d'Àvila, típic de la zona. La Nero d'Àvila és una varietat de raïm que és afruitada. Aquí notareu notes de mora, de cirera, secant, bona acidesa i un cert cos, anem a dir. Aquest és un vi jove, té 4 mesos de bota, una part del raïm està en bota, per tant la bota no és super incident en el vi, però té un cert esperit mediterrani, voluminós, amb aquesta punteta d'acidesa pròpia de la varietat. És un celler que té uns 25 anys de vida, com a celler, que es diu Caruso i Minini, disculpeu, no m'ho sabia de memòria, però sí que són dos socis, d'un d'ells ja són quarta generació d'elaboradors, per tant, hi ha vinya que existia, vinya vella i tot això. Què us volia dir? Això, un vi per prendre, penso, a una temperatura una mica més fresca de la temperatura ambient, és a dir, una miqueta de nevera li anirà bé, més que res per ressaltar aquesta frescor que té, i per menjar, doncs això, pastes en base de tomàquets, plats especiats amb herbes aromàtiques, una mica aromatitzats, perquè aquí també té un punt d'aromàtica, i res, era aquest punt una mica exòtic que volíem oferir avui, d'un celler que és important a la zona, no són petits, tenen 120 hectàrees, més o menys 140 hectàrees, i això tot i ser Sicília, que penseu que és una zona de calor, si heu anat a l'estiu, doncs de calor, però aquestes vinyes estan a unes 450 metres d'altitud respecte al mar, i alhora les marinades del Mediterrani ajuden que en aquesta zona de calor es puguin desenvolupar vins que no siguin pesats, madurs, d'acord? I res, ens va caure a les mans, el vam tastar, ens va agradar i us l'oferim. Esperem que us agradi.